dos vivíem aquí, oi? Fa molt temps. Sí. Que Tommy... Sí. Que els banys desapareguessin em sabria molt greu, moltíssim greu. De debò. Perdona, però no... No passa res. No passa res. Perdona'm a mi. Au, Mayuko, vés a banyar-te tu primer. Ah, sí, gràcies. Avui ja hem tancat. Nia? Que calenteta que és! Sí que és calenta. Que sí? Això és la glòria, de debò. Si ara hi hagués un bon sopar, ja no li demanaria res més a la vida. Burra, extraterrestre esbojarrada. Es pot saber on t'havies ficat? Si te'n vols anar, doncs ja te'n pots anar, però almenys em podries avisar. No n'haig de fer res, però així no perdria el temps preocupant-me. No ho saps, que ja em pensava que no tornaria a veure mai més, carallot? M'havia promès que si tornava li diria 4 coses ben dites, però... Va, Tanis. Ressuscitaria els morts, això. Ara per sopar em menjaria un bon plat de sushi del bo. Ja em diràs d'on traurà els diners per pagar-lo, una menset tan escurada com tu. Però què passa? Per què em tractes així? Oh, has ferit el cor innocent de la pobra Nia. I si no li vas a comprar sushi, aquest cor ferit no es podrà curar. Mayuko, no m'ho esperava pas, això de tu. No m'ho esperava. Ah, no? Innocent! Què pot esperar una menset tocada del voler? Ets una classista! Et penses que aniré a comprar sushi perquè se'l cruspeixi una ocupa que no fa brot en tot el dia? Què dius? Moriràs ofegada, Mayuko! Deixa'm! Però, Mayuko, què és això? Que no ho veus, el que és, Nia? Avui, per sopar, t'he preparat... sushi! Et penses que pots fer sushi posant una mica de vinagre a aquestes boles d'arròs i abocant-hi menjar enllaunat al damunt? I es pot saber quina mena de sushi és aquest que t'acabes d'inventar? Si és sushi dels de salmó a l'estil provençal... Et penses que no sé que són pèsols vulgars? Ostres! Però de què vas, Mayuko? Per què et fas un sushi de barat? Jo sóc l'inquilina i tu ets l'ocupa. Bé, s'ha de notar la diferència, no? No et deixaré. Calenta que ets. Esclar, els extraterrestres que no treballen perden els reflexos. Què? Vull el sushi de barat! S'ha declarat l'estat d'alerta per la possibilitat que caiguin aiguats molt intensos. Es preveu que la pluja i el vent s'intensificaran cap a la matinada.
Aquesta situació durarà fins demà al matí. La pròxima informació... T'has menjat tot el sushi de barat. No sé pas si aguantarà la taulada. Ets un egoista. Tant de bo que el barat estigués passat i se't posés malament i et morissis de mal de panxa. Vols deixar de fer aquests crits tan tètrics? La taulada! La taulada! La bastida! Veus? Això és un càstig per haver-te menjat el sushi de barat tota sola. Almenys jo no n'he pogut menjar, per sort. Per què no calles? Vols callar i aguantar la lona? Ei, Mayuko, suposo que si em fas estar aquí circant d'aquesta manera, deus tenir un premi fantàstic per donar-me, oi? Quina barra que tens! Decidit, com a premi m'hauràs de deixar menjar tant sushi com vulgui i del que jo vulgui. Ni pensar-ho! Doncs a partir d'ara, cada dia per sopar m'hauràs de donar un plat més. Vols parellar de dir animalades? Molt bé, potser que deixi anar la dona, doncs. Ei, pobra de tu, no facis el ruc. D'acord, et donaré la llauna de sardines que tinc guardada. Sí, ho he aconseguit. Però només me'n queda una de llauna de sardines. Si te la menges tota de cop ja t'apanyaràs. Aquesta llauna ha de durar fins que em tornin a pagar a la feina. Ho sents? Fet, doncs, sóc una crac pels negocis. Que no deixis anar la lona! Ei, Nia! Ei, amb aquests copets no em tombaràs. Era una teula que ha volat. Que no saps quan costa cada llauna d'aquestes? Ets una agarrada, tu. Ja no estic ni... Què et penses que jugues, Nia? Si no l'aguantem, volarà. Què passa? Va ser com si estiguéssim somiant. La nau nodrissa va desaparèixer en una sola nit. Semblava com si alguna cosa hagués canviat, però alhora semblava que tot estava exactament com abans. Adéu, va murmurar la Nia. A reveure. I així, finalment, es va acabar l'estiu.